Dios, això fa molta por. Observeu com segueixen les vaques al dron. Segona localització, el Tarter, dia assolellat, poc vent i neu. No molta neu, però hi ha neu. Dissabte esquiar. Mira que maco, mira que maco. Que maco! Explicaré un truco bàsic d'Andorra. Si vens a esquiar a Gran Valira, pares a les caves Manacor i sempre hi ha degustació tant de licors com de fuets, embotits i... vull dir, pots venir amb tot el descaro del món i provar-ho perquè està comprovat que acabes comprant alguna cosa amb la qual acaben fent-hi diners, per tant la seva promoció de regalar fuet i regalar coses funciona perfectament. Així que, si veniu a esquiar, podeu venir a berenar aquí. I si no compreu res, ho he fet mil vegades i també et fots fotre el fuet igualment. Pel fred, fondí de ceps. I això què és? La manilla de foie. La manilla de foie. Fondí de ceps, fondí de ceps. Quin raig de llum que entra per aquí, tio. Farem un flare aquí. Fondí de ceps. Un 9. 9? Un 10. Un 9, avui era un 9. Puta mare. El cotxe, Jay, l'ajudaràs, ens ajudes a baixar aquestes coses? Com hem de baixar tot? Les fustes. Un comentari per tancar el dia? Sí, molt bona la fondue. M'ha deixat una mica cau i m'està costant bastant editar avui. Però bueno, aquí estem. Bona callo.